La crisi d'Esquerra Unida sembla que no s'atura. Este matí la premsa anunciava que la Comissió Federal de Garanties havia anul·lat l'assemblea on es va decidir que el número 1 per València en les pròximes eleccions seria Antonio Montalbán. Per contra, Glòria Marcos, la coordinadora general de la coalició al País Valencià, ha restat credibilitat a aquestes notícies i ha afirmat que no farà declaracions fins que no tinga una notificació escrita d'eixa resolució d'anul·lació. Esta és l'Assemblea de la Discòrdia. Així es decidí que el número 1 per la llista de València fora Antonio Montalbán, candidat del PC i de Glòria Marcos, en detriment d'Isaura Navarro, la proposta d'Iniciativa i de Projecte Obert. Estos dos últims grups van considerar que l'Assemblea fou un frau i que es quedaren fora del cens prop de 1.000 militants, els més crítics en la gestió de Marcos i que d'haver votat podrien haver donat un gir al resultat final. Ara, segons publica el diari Levante, la Comissió Federal de Garanties, sota el comandament de Gaspar Llamazares, ha decidit anul·lar l'assemblea i ha amenaçat amb situar de número 1 Isaura Navarro si no es fan unes primàries en condicions. Des de Compromís se senten satisfets amb aquesta decisió. En canvi, Glòria Marcos i el PC no es creuen la notícia. Diuen que no han rebut cap notificació per escrit i que mentre no sigui així, no faran cap tipus de declaracions. Si finalment se confirma aquestes declaracions de Llamazares, estaria en la línia que nosaltres hem defensat. Primer, de garantir la democràcia interna. Segon, de que se celebren primàries a l'hora de triar els nostres candidats i que tinguen un suport molt més gran de la militància. I, per tant, no s'ha garantit la democràcia interna dintre d'Esquerra Unida i l'actual majoria, conformada per Glòria Marcos i el Partit Comunista, el que està és eliminant tota la gent que no pensa igual que la majoria per a que els postulats de la majoria s'obriguen pas.